Madrid. Felicitar el Real Madrid pel partit. Jo crec que han jugat a un nivell molt superior a nosaltres. El partit ha tingut allà... ha estat bastant equiparat, encara que es veia que hi havia diferència fins al tercer quart. La sortida nostra del tercer quart ha sigut molt dolenta, amb errades de dos equips, però el Madrid allà s'ha beneficiat i ha estat molt millor al darrere i ens ha agafat una distància possiblement algú exagerada, no? I de cop, aquesta distància de 20 punts. I els quarts estan allà, no? Els quarts tampoc hem perdut de tants, hem perdut d'un, hem guanyat un altre, hem perdut l'altre de 4, però el tercer quart jo crec que ha sigut definitiu. La superioritat d'ells a prou de cistella ha sigut important i nosaltres no hem tingut opció de lluitar per partit. Jo crec que els jugadors han treballat bé, hem treballat amb energia, més energia que encert i jo crec que al final el marcador marca la diferència que hi ha entre els equips, però hem de felicitar l'equip per el treball. Jo crec que ha treballat bé, ha treballat amb ganes i no és fàcil a vegades sapiguem que el partit és molt difícil seguir treballant i jo crec que no tinc en aquest sentit que més que elogiar els jugadors perquè han treballat amb il·lusió i amb energia per intentar pal·liar la diferència. No han tingut l'encert tampoc que requereixen aquest tipus de partits i el marcador és el que s'ha vist durant els 4 minuts. No és cap missatge, la gent ha anat tenint oportunitats durant el partit. Al principi tothom ha tingut oportunitats i han acabat els que pensava que estaven més frescos i tindrien més energia tant física com mental, i això coincidit amb els nanos. No hi ha cap més missatge al darrere. Els jugadors que han jugat són els que tenim, els que són nostres i els que han vingut, els que hem fitxat i la gent que està treballant durant 10 mesos amb nosaltres. Vull dir que no és cap missatge o cap... no hi ha res enllà. Després de la temporada, estic satisfet sobretot de com hem respost en moments complicats, tant a nivell de coses que passen durant la temporada, a nivell de lesions com en algun moment de dubtes. L'equip sempre ha trobat una bona energia aquí a l'Olímpic amb la seva gent. Hem pogut guanyar 10 partits, que això és signe de que no patiràs. Hem sigut irregulars, per dir-ho, s'ha vist, però és així. I jo crec que hem competit bastant bé. Ens hem reposat els problemes que hem tingut, hem mantingut un nivell de treball bo i ens ha mancat segurament aquesta millora al llarg de l'any que no hem pogut aconseguir. Tampoc hem arribat a les millors condicions, hem anat pujant gent de baix, que necessita temps, però l'equip ha continuat treballant bé, hem respost bé davant dels equips del nostre nivell i de fet hem guanyat molts partits i s'ha vist que amb els d'edat estem una mica lluny. Hem arribat a aquesta alçada de la temporada en una situació que també al principi hauríem desitjat, és a dir, arribar quasi a la penúltima amb opcions de playoff, però no patim perquè tenim un calendari que feia por si la cosa no anava bé, com li ha passat a un altre equip, i a l'equip hem pogut continuar treballant bé. Jo crec que hi ha hagut bastanta bona connexió a l'equip i al públic, l'afició ha respost, això també és una gran alegria per tothom. Vull dir que l'últim partit de Lliga la gent pugui venir aquí i mantenir la flama encesa i estic content de la temporada en general. Jo crec que hem fet coses molt bones, alguna no tan bona, però l'equip ha estat treballant, ha sigut un equip bastant honest treballant i hem estat allà en una situació millor del que esperàvem al principi i ara, després de la derrota, se'n queda aquest. Però fent una anàlisi general jo crec que en definitiva podem estar contents. Això pugui respondre ara. Ara quan acabem diumenge de temporada és un moment de reflexió, suposo, i el grup
saber cap on té que anar, prendre les decisions que calguin, amb tranquil·litat i amb molt de temps, a l'estiu llarg. Nosaltres tenim les bases, l'equip té les bases aquí, en jugadors. És cert que el 80-90% acaba el contracte i la presa de decisions serà molt àmplia, però clar, això són temes ja més estructurals que té que prendre decisions al club i la resta estar tranquils i esperar coneixements, seguir treballant amb la gent que tenim aquí, amb els joves, acabin amb el contracte i paciència, jo crec que paciència. Serà un estiu que estem darrere moltes decisions i ara no... Tots acabarem ja reflexionar tots plegats i estar tranquils. Jo crec que parlar de projectes que m'agradessin a mi amb el que pugui ser és evident que podria coincidir, però hi ha molts factors que se m'escapen. És a dir, m'agradaria un projecte, està clar, com a qualsevol entrenador i a qualsevol inclús aficionat del club que tingués viabilitat econòmica, que pogués treballar amb tranquil·litat, com hem fet fins ara. Parlo per aquests 2 anys no he estat, i que tingués continuïtat amb l'essència, això no tinc cap dubte, perquè la filosofia del club és clara, no crec que variï massa, estigui jugant, entrenant o dirigint, és el nostre ADN. I repeteixo, no vull fer ara crear aquí una opinió meva sobre aquest és el futur del club. Aquestes decisions les tenen de prendre la gent que portarà el control i segurament ells saben el que respira aquí i la gent que treballa, els que han treballat i cap on volen anar i a partir d'aquí veure si entre cometes els projectes es coincideixen. Jo he sigut molt clar sempre amb el club i a la gent, en principi som bastant clars sempre i es té que deixar fer a la gent que prengui les decisions amb la màxima flexibilitat i la màxima llibertat. Són moltes decisions que es té que prendre al club i la primera d'elles suposo que serà la viabilitat i donar-li continuïtat al treball que s'està fent fins ara.